Avui presentem el que seria la taula d'impuls del Pla Integral de la Música. És una feina que porta molt de temps desenvolupant-se des del Departament de Cultura, que intenta veure el sector de la música d'una forma global, sencera, des de les estructures que el coordinen, totes les associacions, la formació, les escoles, els creadors, els espais d'exhibició, els festivals, les sales de concerts i també els mercats, la internacionalització i els públics. Una manera de treballar conjuntament, plegats, per donar molta més força a un sector que, com veiem aquí a Vic, està en molt bona forma creativa, però que necessita que els recursos siguin molt més ben utilitzats i molt més encertats també en el seu ús perquè ens vagi molt millor tots plegats, els artistes, els promotors i al final, i al cap i a la fi, el públic, les persones que són els que acaben gaudint de la cultura i de la música. De fet, el Pla Integral l'impulsa el Departament de Cultura, però sorgeix també d'una gran necessitat per part del sector de la creació d'un sistema global d'estructuració del que és el món de la música i participarà, a més, de tota la resta d'administracions importants, ajuntaments, diputacions. Per tant, l'Institut Català d'Empreses Culturals, com a part del Departament de Cultura, el liderarà, no? des de la perspectiva del sector musical, però hi participaran totes les administracions del país. Oh, don't you be